Bon dia a tots. Avui preparem blini. Blini és el plat típic rus, ucraïnès i polonès. Fa molts anys en la cuina russa, blini es feia exclusivament en el carnaval rus, el Maslenitsa. Rodones, daurades, abundants, blini simbolitzen la fi de l'hivern famolenc, començament de la primavera laboriosa, que anava a portar una nova coïta. Per fer blini necessitarem mig litre de llet sencera, 2 ous, 200 grams de farina, 2 cuirades d'oli de girassol, 1 cuirada de sucre, 1 mica de sal. Primer de tot, es baten els ous amb sucre i sal. A continuació, afegiu el sucre fins a tot si va utilitzar el farciment salat. Gràcies al sucre, la massa resultarà deliciosa. Després, afegiu-hi la llet. Baregeu bé. Doncs bé, col·loqueu el bol de sedàs damunt del bol i poseu-hi la farina a poc. La consistència de la composició final ha de ser similar a la crema agra líquida. A continuació, afegiu l'oli de girassol i baregeu-ho. Ara poseu la cassola al foc, comproveu que està ben calent. Engreixeu la cassola amb l'oli de girassol, solament una gota. Reduï el foc a mig. No fregiu, però enforneu. Es posa mig cuirot. Abocar ràpidament a la cassola, que s'ha de mantenir lleugerament inclinada. La massa es fa immediatament, però el primer costat triga 2-3 minuts. En coure's. Llavors, enganxeu blini amb l'espàtula i volteu a l'altre costat. Coure durant uns minuts. Finalment, poseu blini en el plat. Es pot untar-lo amb la mantega o pot deixar la superfície seca. Actualment, blini es menja com les postres o per esmorzar. En general, la preparació triga mitja hora, però es menja a l'instant. Bon profit!